El Consorci de la Ribera, a través del PATER, Pacte Territorial per a l'Ocupació en la Ribera, ha entregat els premis del projecte Fem Futur FP Ribera del Xúquer amb l'assistència tècnica del SECOT i amb la col·laboració dels centres d'FP d'Alzira i Sueca. El projecte tracta de premiar l'esforç dels joves estudiants d'FP i ajudar-los en la seva incorporació al món laboral a través de la creació d'empresa. Allò que es plantejava era intentar valorar i promocionar aquests projectes de forma que pogueren ells tindre un recolzament econòmic i també tutorial a l'hora de començar aquest projecte empresarial. Han participat dos centres, un d'Alzira, el Lluís Sunyer, i un de Sueca, el Joan Fuster. Es planteja algun centre més, però en principi aquests dos centres són els que des d'un primer moment han plantejat la seva voluntat de participar i a més també segurament són probablement els centres de formació professional més grans que n'hi ha en la comarca. S'han presentat un total de 8 projectes. El primer premi ha estat desert, mentre que s'ha atorgat 2 segons premis, 2 tercers i 2 accèssits. L'exportació d'una paella gourmet i una escoleta infantil nocturna han sigut els dos projectes capdavanters que han estat premiats amb 250 euros cadascú i amb els quals ja s'està treballant per fer realitat amb 2 empreses. Mi proyecto consistía en exportar una paella envasada y darlo a conocer como un producto gourmet en un país donde sé que ese producto no existe con tales características. Nuestro proyecto básicamente es, como ya os dije, una guardería, pero los servicios los hemos mejorado, tenemos 24 horas, hemos intentado acoplarnos a las necesidades de la gente. Y había un segundo premio que eran 500 euros, que bueno, ahora s'ha donat ex aequo per a 2 i per tant són 250 euros cada un. Són 2 projectes prou elaborats. El de la paella gourmet en Rússia té, diríem, la seva dosi d'originalitat i n'hi ha que treballar un poquet més per a que pugui ser viable, encara que es veu que té adelantades prou coses. I l'altre projecte, que és una guarderia, entre cometes, digital, també està prou desenvolupat, però anem a fer que sigui viable des del primer dia. El jurat ha necessitat 2 hores per arribar al consens i triar els premiats. Ha sigut prou fàcil, encara que ha costat quasi 2 hores. Però sí, estaven tots més o menys orientats a la finalitat. I clar, el prendre la decisió de deixar aquest primer premi fora ha sigut el que ens ha costat un poc més, perquè clar, és difícil. Diu, si fas un premi i no el dones, per què? Però creiem que les bases diem clarament el que se buscava i ens ha fallat això. El lliurament de premis s'ha realitzat a la seu de la Mancomunitat de la Ribera Baixa, a Sueca.